Vols contribuir al projecte Running for Her? Vols ajudar a diverses causes solidàries? Vols compartir algun dels 400 quilòmetres amb l'ultrafondista Alexandra Payanutu? I a més, vols conèixer noves veus dintre el panorama musical? Doncs no et perdis el concert solidari per recaudar fons el dia 8 de març al Teatre Municipal de Girona. Tots cantarem i correrem per una bona causa. Concert solidari Singing for Her. Pots comprar les teves entrades anticipades a la botiga Viquila Girona o el mateix dia a la guixeta del teatre. T'esperem!